Esteu al Club Nàutic L'Escala celebrant el Costa Brava Sailing Meeting i jo participo amb Optimis a la categoria B, pero també hi ha altres barcos com Febas, Lásers. Yo voy a participar con mi barco que se llama Unterra y es una movilidad diferente. Nosaltres participarem amb la classe FEBA. La classe RC FEBA és una classe internacional ISAF i és un barco doble infantil. En aquest cas, però, serà solitària i sènior, perquè, diguem, la mitjana d'edat deu estar per sobre dels 50 anys. És un divertimento que hem fet entre uns quants amics i som 10 o 12 febes que sortim a fer la Costa Brava Sailing Meeting. És la meva primera regata. Tinc moltes ganes de sortir a l'aigua. Som de la classe Open Big, Francesc Roses, i tenim moltes ganes d'anar a la mar. Després de la regata necessito un plat de pasta. Que aprofiti. Gràcies. Ara tinc molta gana i només puc menjar. M'ha agradat molt tornar a navegar a l'Escala. M'ha agradat molt tornar aquí a l'Escala perquè ja feia menys 3 mesos que no venia i ha estat molt divertit.